porta de l'hotel, nano, teu posem fi. Mireia va cantar en Diadema i aixina pot ballar com una supernena. Així improvisant. Els rapsodes te ho diuen sincer i te ho diuen ja. Tota la penya ahí està flipant. Començarà a les 12 i hasta les 3 ens sentiran. Tindríem pa tota la nit però hi ha que tallar, que els veïns tenen que dormir, tu ja ho saps. Que a mi este matí m'han despertat en la despertar. Si el saber ha pillat menuda hòstia que el saber ha pegat. Me cago en la puta, m'acabava de xitar. Joder, algú que estava jo descansant. No passa res, tio, tot de respecte. Ja ho saps, l'Andres improvisa sense defecte. No soc perfecte però ho faig més o menys guai. Tu diràs que molem més que Spider-Man. Oh no, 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 això no va així. Jo no Superman, soc de Benaguasil. Ens posem a tir, tio, ja ho saps. En el camp de Túria, nano, sempre li posem Bart. Són 300 hores i mitja per aparcar. A València en falles és espai.